Centre de la imatge i la tecnologia multimèdia. Al Centre de la imatge i la tecnologia multimèdia de la Universitat Politècnica de Catalunya oferim dos graus, el grau en fotografia i creació digital i el grau en multimèdia. Estem en el plató del Centre de la Imatge i Tecnologia Multimèdia, on els nostres alumnes passen moltes hores aprenent les bases de la fotografia de moda, la fotografia de publicitat, la fotografia de retrat, la fotografia d'autor i també fotografia d'arquitectura i entorns naturals. Els nostres alumnes no només aprenen aquí, també aprenen en els laboratoris de processat i impressió digital i en el laboratori de creació d'imatges generades per ordinador. Hola, soc Rubén Ferrer, soc estudiant de quart de fotografia al CITEM, a Terrassa, i gràcies a un conveni amb el Liceu he pogut realitzar fotografies als assajos i ara les tinc exposades al foyer durant tota la temporada. Hola, soc en Robert Molet, exalumne del Centre de la Imatge i de la Tecnologia Multimèdia de la Universitat Politècnica de Catalunya, on he estudiat el grau en multimèdia. Aquests estudis m'han aportat una visió bastant àmplia dels coneixements de les diverses tecnologies més actuals, començant com a dissenyador web i acabant com a analista del canal online a Vueling. En el CITEM tenim 5 laboratoris que en conjunt anomenem Pentalab, on ens dediquem a fer recerca i innovació i on oferim als estudiants la possibilitat d'apropar-se al món laboral i, per tant, fer pràctiques amb empresa i desenvolupant projectes de recerca innovadors i on també hi participen de forma remunerada. El grau en multimèdia és un títol oficial adaptat a l'Espai Europeu d'Educació Superior. Aquests estudis tenen una durada de 4 anys i, des de segon curs, faràs pràctiques en empreses. En el Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia de la UPC te convertirás en un gran profesional gràcies a nostres convenis de cooperació amb empreses. A Schneider Electric sempre han valorat molt positivament els alumnes que han vingut a la nostra empresa provenents del Centre de la Imatge i Tecnologia Multimèdia de la UPC. Com a becaris en primer lloc i després com a personal de la nostra empresa, han estat desenvolupant doncs, projectes com ara manteniment de la nostra web corporativa, creació de banners publicitaris i també una creació d'un multisite per alumnes de l'Institut de Schneider Electric Formació. Que un professional provingui de la UPC és garantia d'un alt nivell formatiu. Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia.